A la jornada Llum al Col·lapse, organitzada per la plataforma No Ocupa Amèrica. Vaig a fer 5 cèntims, una miqueta d'introducció del que serà la jornada i us presentaré als companys que han vingut a ajudar-nos una miqueta i a donar el seu punt de vista i la seva carrera històrica envers les lluites. Ens falta la companya Pepa, que no ha pogut venir perquè a últim moment s'ha posat malalta. I bueno, dir-vos que en aquest espai, a part de la ponència i la jornada, teniu una taula amb diferents coses com enganxines, revista que podeu agafar i en llibres, etc. Tenim un taller de serigrafia al passadís i a l'esquerra, doncs, tenim una miqueta d'esmorzar per quan acabem aquesta primera part de la jornada. Bé, us agraeixo a tots i a totes l'assistència. Sabem que avui és un dia complicat perquè hi ha moltíssima cosa. Aquesta tarda també recordeu que hi ha la manifestació a Palestina, a favor de Palestina i de fi del conflicte armat. I bé, doncs anem a passar pel segon punt, que us explicaré una miqueta què és la Copa Amèrica de Vela. Ja sabeu una miqueta les repercussions que té, però us vaig a fer 5 cèntims una miqueta de la història i de la seva evolució, perquè entengueu que no és una competició esportiva pròpiament, sinó que és una competició bruta i de joc. Bé, la història, el seu naixement ve cap a l'any 1851, en la gran exposició de Londres, per demostrar la supremacia naval i la invertibilitat de la Marina Reial Anglesa, i es va disputar entre els Estats Units i Anglaterra. Ha evolucionat com un espectacle esportiu sofisticat, sobretot en quant a tecnologia, i el seu seguiment, per exemple, l'última edició, ha estat la majoria televisat, com ja sabeu, per cable, en streaming o diferit, per 941 milions de persones. També us volíem explicar una miqueta el funcionament de la Copa, perquè deixa molt a desitjar, ja que aquesta competició comporta un alt grau de competitivitat fins al punt de no haver-hi segon. És una mena de combat de boxa, només amb un guanyador i sense la possibilitat d'un combat nul. Se celebra cada 4 anys, com ja sabeu. El guanyador posseïdor és qui escull l'emplaçament de la competició futura. Aquí també podeu veure doncs, els interessos econòmics dels països. I més endavant, doncs, els companys de la segona part d'aquesta jornada ja encarregaran d'explicar tot el que comporta. Bé, els entrenaments es fan durant uns mesos abans de la competició. Ho fan per conèixer les aigües, per conèixer el clima i per posar a to les embarcacions, ja que requereixen un alt nivell tecnològic. Enguany, al setembre es va celebrar una de les competicions a Vilanova i la Geltrú, on es van trobar també l'oposició dels nostres companys de la plataforma en contra de la Copa Amèrica Vilanova. En novembre a Gida, a l'Aràbia Saudita, i a l'agost a Barcelona. La competició es divideix en dues parts. Una és la Copa Louis Vuitton, on se decideix quin dels vaixells o equip s'enfronta al defensor o posseïdor de la Copa, mentrestant aquest posseïdor o defensor de la Copa no ha de fer res. I hi ha dos tipus, en flota o tots contra tots i un contra un. Qui guanyi s'enfronta a la Copa Amèrica, pròpiament dit, la segona part d'aquest trofeu, i el guanyador de la Copa Louis Vuitton, com he dit, s'enfronta al posseïdor. I, bueno, per tant, aquesta competició és bàsicament un repte de veure qui és més fort entre dos. Per tant, no és, si pensem que el que comporta l'esport realment, a termes generals, és valors, respecte i que són la base fonamental de tot plegat, sembla que aquesta competició sigui tot el contrari, ja que tot s'hi val. S'han trobat casos d'espionatge entre equips, casos d'espionatge molt grossos, fins i tot baralles físiques entre contrincants.
I ara us vaig a fer dues citacions literals de dos dels defensors de la Copa Amèrica. Un és Bill Koch, un dels homes més rics del món a l'any 1992, que diu, i és definitori totalment, perquè entengueu què és la Copa. La Copa Amèrica no té res de senyorial ni de justa, és un joc brut. I la següent citació que us volia fer és de Magnum Whitley, que és historiador de la Copa Amèrica, i que diu que en algunes ocasions són com els pirates del passat, disposats a tot. Aleshores, aquí ja tenim una miqueta de context del que significa aquesta competició. Les conseqüències generals i pretensions que després, en la segona part d'aquesta jornada, com us he dit, els ponents puntualitzaran i ja desenvoluparan, ens porten doncs, a uns punts que la ciutat ja no necessita. No necessitem projectar Barcelona. Barcelona ja està projectada des de fa molts anys i tot el contrari, el que necessitem és passar una mica desapercebuts, sobretot pel bé de la comunitat. Bé, primerament, els privilegis i la desigualtat de classes amb els avantatges fiscals que ja sabeu per als participants i els equips, i així com la regularització de la situació legal en el país, cosa que comporta una decisió elitista i classista, com ja sabeu, perquè aquí ja tenim molta gent en situació d'il·legalitat i que mereixen tant o més que ells tenir una vida digna i ser reconeguts com a ciutadans de primera, com tots nosaltres. També hi ha una amenaça per als barris i als ecosistemes amb l'agreujament de la massificació turística, les saturacions, l'augment dels preus de l'habitatge, l'amenaça i la perjudicació en els ecosistemes marins. I un altre punt és l'augment dels preus i la precarietat, que és l'encariment dels productes de primera necessitat per als veïns i les veïnes, així com la dels lloguers i l'expulsió de les classes populars dels barris o la mà d'obra gratuïta, com ja sabeu que es demana voluntariat, com sempre en aquests grans esdeveniments de classe alta. Barcelona es vol projectar com una capital nàutica i he de dir, envers això, que en l'oblit queda aquell que imposa un esdeveniment d'aquesta magnitud i en quedar les activitats nàutiques que ja existien aquí a Barcelona, com el Pati Vela o el Pati Català, i la immensitat d'oportunitats que oferia el mar a les classes populars, com ara la pesca artesanal, ja desapareguda, o el sector pesquer en general, i el sector primari oblidat en aquest territori, i vull fer un esment també aquí a la pagesia i als ramaders, que sempre estan oblidats per de les administracions. També hi havia musclaires, xarxaires, remendadors, calafats, armadors, mestres d'aixa, artesans, un gran llistat de persones vinculades a la mar i que s'han vist doncs, apartades totalment. Barcelona té un històric quan el lligam de classes populars a la mar, com us he explicat, que el port i l'Estat, la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb les empreses privades, han difuminat. I bé, per què ens oposem a la Copa Amèrica? Totes les conseqüències que abans us he esmentat són les raons per les quals ens hi oposem. I és lícit, per la nostra part, recordar que esdeveniments d'aquest estil, imposats al nostre territori, mai no han millorat la vida dels veïns i les veïnes. Ens al contrari, el que sí que han fet és que han canviat substancialment la nostra manera de vida, fins i tot i al punt d'expulsar-nos. La presentació, bueno, ara us presentaré els ponents d'aquesta primera taula. Tenim en Xavi Palos, activista i membre de la comissió de la jornada contra la Barcelona Olímpica del 1992. En Joan Canela, periodista del diari La Veu del País Valencià. I falta la Pepa Piques, activista veïnal de la Barceloneta i amiga, que no ha pogut venir, com us he dit, perquè està malalta, però que de totes maneres farem 5 cèntims del que ella volia transmetre. S'ha quedat amb les ganes de venir i us demana doncs, disculpes. I bé, doncs donem pas. Donem pas al primer ponent, en Xavi Palos. Benvingut i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres
sobretot per la convidada aquesta de m'ha obligat a recuperar neurones antiolímpiques bastant oblidades. Estem parlant de que la nominació olímpica va ser fa 32 anys. Ara tinc més canes, evidentment, allà. I la lluita, en aquest cas, va començar abans del 92, perquè en el cas de les Olimpiades hi ha unes nominacions que en aquell moment, no me'n recordo, des de l'any 90, es van presentar al mateix esdeveniment Sydney, París, Amsterdam i Barcelona, i nosaltres va guanyar la nominació de Barcelona. O sigui, el context del 92 està marcat en, si es fa una idea, govern dit socialista, Felipe González. Estem parlant d'una sèrie d'esdeveniments que volien posar a Espanya i Barcelona en concret, que no creiem en el mapa, en el món. Estem parlant de l'Expo 92, estem parlant de tot l'inici de l'AVE, lògicament entre Sevilla i Madrid per potenciar l'Expo 92. Estem parlant del cinquè, que hi ha commemoració, celebració del cinquè centenari del descobriment d'Amèrica i les Olimpiades com, diguem, cirereta final del pastís. Per tant, estem en aquests antecedents. Estem parlant de que és l'inici d'una consolidació del que s'ha dit transició democràtica. Estem parlant també de que dintre d'aquest context és l'inici de, per mi, marca Barcelona. En aquella època estem parlant de revitalitzar la ciutat. Barcelona més que mai, és un dels eslògans, sense donar-hi més contingut, simplement potser Barcelona tenia que ser més que mai, i tota aquesta sèrie de campanyes publicitàries. No? Quan m'han preguntat i m'han preparat el guió, que per ser més modern l'he ficat aquí, però he ben estudiat problemes que tenen aquí a la pantalla, que perquè no es noti els 62 anys, igual, ho faig en el mòbil. No? Llavors, també saber que la nominació, les influències que va tindre el nomenament de Barcelona és el context que és president del Comitè Olímpic Internacional, el Samaranch. Samaranch era un polític franquista, un especulador, i estava dintre d'una miqueta del model de ciutat que marcava Porcioles, un signe alcalde franquista de Barcelona. No? Per tant, estem parlant de les influències que tenien quan parlaven de corrupció de la Copa Amèrica, van tindre que normativitzar els regals que feien la sèrie de ciutats a los membres del COI, porque eran de centenares de, ya que me sugieran pesetas, de millones de pesetas para influenciar a los bots a una ciudad humana. O sea, de siempre en influencias y no simplemente ese sport. Una de las críticas que hacían desde la Comisión contra la Barcelona Olímpica era el tema del espíritu olímpico, que siempre lo recordaban, y estaban muy orgullosos del espíritu olímpico, y claro, si nos iniciaba más el tema de les Olimpiades, en seu origen grec, doncs clar, era una competició, que sí que era una competició, però sí que realment havia espírit olímpic, no es marcaven per nacions o per estats les competicions, etc., cosa que és completament contrari a el que hi ha en aquest moment. No? La majoria d'esports són professionalitzats, a excepció, jo penso que ara ja no sé si queda algú en aquella època, eren professionals de l'esport, per tant, ja trencava la carta olímpica de Brasil. No? Després el tema de... Sortien què similituds hi havia entre la Copa Amèrica i els Jocs Olímpics. Jo penso que l'única diferència és que a nivell cronològicament els Jocs Olímpics van ser els que van començar tot el tema de la marca Barcelona, de la Barcelona Metrópolis. I té uns trets singulars i molt similars també en tot el tema de la despesa pública. La gran crítica que es feia en aquella època del 92 és exactament el mateix que ha explicat l'Ester, no? Temes de... Bueno, en aquella època de la gentrificació, no existia la paraula aquesta, ¿vale? Però era simplement especulació, problemes d'habitatge continuen havent, hi havia, el tema de despesa pública i després socialitzada si hi havia dèficits, o una despesa pública que servia simplement als interessos del capital. O sigui, en aquest sentit, molts temes en comú entre la Copa Amèrica, o bueno, en general tots els macroprojectes, siguin la proposta
dels Jocs Olímpics d'hivern, als Pirineus o qualsevol cosa d'aquest sentit. No? Estem parlant de que, per exemple, quan s'estava criticant que des dels barris no havia esport popular, no havia polis esportius, o per exemple el Palau d'Esports, aquest que està al carrer Lleida, que ja ningú se'n recordarà, tenia una capacitat de 12.000 persones i quan recordo que sortia estava infrautilitzat i solo s'utilitzava 100 dies a l'any en aquella època. I llavors havia la necessitat de fer un altre, més gran, ¿vale? Quan ja no estava infrautilitzat, de fer el Palau actual, el Palau d'Esports, no? Ai, perdó, el Palau Sant Jordi. Que ja veus, a part dels concerts, si no arriba a ser per als concerts, penso que no sé si lo amortitzarien. I així totes les instal·lacions preolímpiques o olímpiques que es van fer. Un cas també molt clar és el velòdrom. El velòdrom d'Horta, quan en aquella època no havia ni carrils bici, va muntar un velòdrom, que això ja no és infrautilitzat. És que no, bueno, fins fa poc tenien problemes de manteniment, perquè no va ni 10 o 10 només ciclistes al velòdrom a fer les pràctiques i un manteniment supermilionari perquè són de fustes d'aquestes que diuen precioses i entonces no poden mantenir-lo. Per tant, era el desfase entre la necessitat real de la ciutadania i el que necessitava el capital per poder fer el moviment de que Barcelona, etc. Per tant, les grans crítiques van ser aquestes. Després, que van aprofitar molt hàbilment potser necessitats que hi havia o imatges que eren il·lusionants, com en aquest cas tot el tema de la façana marítima, de recuperem el mar, etc., on totes les processos especulatius que feien. El Pla Ribera, que no crec que us soni a molta més gent, i se'n recordava que ho comentava, és un pla que el moviment veïnal lo tira cap enrere per un tema especulatiu, bàsicament era tota la zona industrial del poble nou convertir-la en el que és ara, o sigui, l'han aconseguit, no? I la prova és, Pla Ribera, per una banda, se paralitza pel moviment veïnal i reapareix amb l'excusa de les Olimpiades, van apareixent una sèrie de problemes que estaven aparcats o no es podien fer per falta del pressupost econòmic i quan les Olimpiades surten i afloren i es van aconseguir. Tema de rondes, els equipaments esportius més grans, el tema de la façana marítima, però clar, a canvi, te foten en la Vila Olímpica. Bueno, ja anava a dir un barri, que jo penso que això no sé si té la categoria de barri, tota l'estructura de la Vila Olímpica, una manera molt artificial, molt poc humana de crear comunitat. No? Pues això és la contra que tenim amb el Plan Ribera, que casualment Narcís Serra, després alcalde, o no sé si en aquella època estava al tàndem Maragall, Narcís Serra era l'assessor per implantar el Plan Ribera, pues, aflora després en l'Ajuntament de Barcelona i lo aprueben i a més contesta. Ens preguntaven també, va sortir la paraula eufòria, no? L'eufòria de la ciutadania de Barcelona amb el tema dels Jocs Olímpics. Jo penso que ahir nosaltres no vam saber jugar i també hi ha similituds amb el tema de la Copa Amèrica, no tant. Van jugar, penso, molt bé, i en aquest sentit crec que ho reconeixen que en van guanyar, el tema del voluntariat. Van aconseguir que la gent estigués per treballar gratis per un esdeveniment que ni les venia, no? I a part que les costava diners, la gent estava contenta. No sé ja si és el síndrome d'Estocolmo o el síndrome de les Olimpíades o què. La gent estava realment contenta. Era el sentiment contra els Jocs Olímpics era realment minoritari, a excepció de zones concretes, podríem dir de Poblenou o de barris més lluitadors, en general la gent estava contenta, i això hem de reconèixer, vull dir, no hi ha més, vam guanyar el Mundial Esportiu per golejar. ¿Vale? Eren realment uns bitxos raros la gent que podia estar en contra de les Olimpiades, però la gent diia, però com és possible que estiguis en contra del progrés, de ficar Barcelona en el mapa, en el món, ens coneixeran, bla, bla, bla. I dic, però jo al meu barri no tinc un poliesportiu ni tinc un camp perquè nens i les nenes juguen. Doncs en aquest sentit es van guanyar el discurs o l'objectiu al real perfectament i ho assumim. ¿Vale? La lluita i les oposicions que va haver, a part del moviment veïnal, jo penso que en aquest sentit el paper de la FAP,
de la Federació de Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona va ser fonamental, va ser el Val de Paller que va agrupar. També dir-vos que la lluita aquesta estava molt segmentada, estem parlant dels anys 90, de lluites piques, bueno, també hi ha piques ara en polítics, però sí que va agrupar tot el, no dic tota, però des d'una cosa molt heterogènia i molt diversa, des de grups ecologistes d'Amics de la Bici o grups de Salvem el Delta de Llobregat, que sempre estan amb l'obsessió aquesta de l'ampliació de l'aeroport. És, segons que és algo del genètic dintre d'aquesta gent. I l'altre tema que teníem era moviment veïnal per una banda, després, en aquest cas, hi havia una força presència de partits polítics, l'MC, que ja no sé si us sonarà a mi, que és l'MC o l'OIC o Bandera Moja, o sigui, l'esquema extraparlamentària d'aquella gent, la gent del sector independentista de l'MDT i sectors llibertaris, la CNT de Catalunya, que era CGT, o Ateneus Llibertaris. Estem parlant que encara que sembli que moltes adhesions com aquí, realment tenim uns nivells baixos d'incidència a nivell de la gent, per una banda, i també jo penso que és una altra cosa comú a els macroprojectes actuals, és la invisibilitat que teníem en els mitjans de comunicació. Bueno, penso que van sortir, els més estets que van sortir, no sé si era un diari esportiu, és a dir, el Mundo Deportivo, o l'esport, una cosa similar, perquè clar, sonava tant a bogeria que hi haguessin gent que estigués en contra de les Olimpíades, que es van fer, diguem, dues pàgines senceres, cosa que si no, no havíem de sortir perquè era, per ells era com l'expressió màxima de que, bueno, que, no estava, que no eren molt normals, però està en contra d'això. No? L'altre tema que sortien, que eren les seis pràctiques, coses que podíem aportar, era el tema, nosaltres van, clar, no és el mateix cas, que la Copa Amèrica, que ja està, diguem, data beneïda abans de, diguem, ja està, no? I en el cas nostre, quan hi havia la competició entre les diferents ciutats, va anar molt bé el tema de la solidaritat internacionalista, no sé si tenen alguna foto, que, bueno, vale? que sortien en les manifestacions que van fer, que era el suport del Comitè Antiolímpic d'Amsterdam. Vale? I ens van donar, i ho van fer millor que nosaltres, perquè a ells no les van concedir les Olimpiades, i bàsicament era tot el paper que feien de desobediència cívica, d'escratxes al Comitè Olímpic Internacional. Les emprenyava molt que quan venien a fer delegació de mirada de com estan les obres, si està preparada la ciutat per donar el vot final, els d'Amsterdam es veu que els tenien matxacadets i tenien molt bona informació de les visites, etc. No? O sigui que era molt important, més que poguéssim mobilitzar aquí, el màxim que vam aconseguir, pues, omplir la plaça de Sant Jaume, era el fer-los mal a nivell mediàtic, a nivell internacional i a nivell de, diguem, de pressió directament a los diferents delegats del Comitè Olímpic Internacional. Això ho vam aprendre tard, vale? Per una banda, i el que sí que vam fer és a partir d'ahir, pues, el nostre cos surt des d'una concentració a Lausanne, a Suïssa, que és on està la seu del Comitè Olímpic Internacional, aquí també a les oficines, etc. I luego surt... I aquesta, diguem, va ser la màxima expressió de majoritària que va haver. Vale? O sigui, estem parlant pues, que vam arribar a unes 10.000 persones actives en la manifestació. Però ja t'he dit que 10.000 persones que eren els superconscienciats, les supermotivades i poca cosa més. Jo penso que vam passar llista i va vindre tothom a la plaça. No? Coses també que vam, penso, que en aquest sentit potser no és la Nova i la Geltrú, també van jugar és amb les subseus olímpiques. Per no haver l'acusació tot és Barcelona, encara que tenia el nom, també van repartir les molles de les diferents seus, que deien subseus olímpiques, en diferents poblacions. Pues a Banyoles, el Vem, a Castelldefels, no sé què, o al Seu d'Urgell, el piragüisme. No? En aquest sentit, llavors van repartir d'una manera, també un cert equilibri territorial a l'hora de repartir en aquest sentit l'èxit i la fama, o d'una altra manera també repartir la despesa pública per a uns interessos
més intenses. Bàsicament, per mi seria com a conclusió és que estem parlant d'una lògica del capital que és similar, vull dir, no hi ha grans canvis, és despesa pública, bàsicament entenent les iniciatives públic o com institucional, entendre com un altre públic comunitari, en aquest cas el públic privat és en base a crear uns beneficis d'una lògica del capital, que va ser l'inici de tot el que ens està venint ara, de ciutat no integrada, no col·laborativa, que tanca el tema comunitari, per una banda, per l'altra que tanca la ciutat compacta, diguem, mediterrània, de treball, habitatge, oci i cultura en un mateix lloc, el desplaçar cap a la perifèria, en aquest cas van començar a través del Plan Ribera de tota la zona industrial d'anar cap enfora, cap a la perifèria, el món industrial, i aquí, diguem, és tema de terciària, habitatge, etc. No? En el cas que explicaven el tema del mar, doncs no cap a potenciar la pesca local, sinó és més rendible tenir, no sé, la reparació de llots de superluxe, o tenir l'hotel Vela, o sobretot el tema del turisme, que per la desgràcia de que es van posar en el mapa s'han recordat de lo que era Barcelona i a partir d'ahir han potenciat com un mode cultiu impressionant el tema del turisme a Barcelona. I no sé si després hi ha preguntes, però tampoc podem aportar perquè realment vam fracassar. Per tant, els consells que podem donar no sé què dir-vos. ¿Vale? I ho és més, si no... Res respecte a batalletes, però... Sembla que el discurs no l'hagin canviat, no? Després de tants anys sigui la mateixa cosa i segueixin fent el mateix. I sembla que l'objectiu és clar, fer fora els veïns i quedar-se a la ciutat. Molt bé, moltes gràcies, Xavi. I ara donem pas a en Joan Canela, periodista del diari La Veu del País Valencià, que ens expliqui la seva experiència. Moltes gràcies per venir i endavant. Bon dia, moltes gràcies a la plataforma per convidar-me a explicar el que ha sigut la Copa Amèrica a València, que és una ciutat que ha acollit, no?, dos vegades, el 2007 i el 2010, la competició, la important del 2007, explicaré una mica per què, en quin context és una cada una. I per lligar-ho una mica amb el fit al Xavi, no? Perquè la primera pregunta del guió que deien era explicar el context polític, potser podríem dir que la prèvia de que la Copa Amèrica de València està més a menys a les Olimpiades de Barcelona. Perquè, bueno, com ha explicat molt bé el Xavi, el context del 92, València es va considerar que havia quedat fora una mica dels bastos, no? Vull dir, Barcelona tenia les Olimpiades, Sevilla tenia l'Expo, Madrid tenia la capitalitat cultural, que costaria molt bé que era, però tenia alguna cosa, i València no tenia res. I aquesta sensació, una mica, doncs, la va explotar l'atleta, per guanyar les eleccions després del 2005 i assolir un context d'hegemonia política del PP, que no era una hegemonia només cultural, electoral, no és que guanyar eleccions per majoria absoluta, que també, sinó que hi ha un sentiment d'hegemonia en el sentit més ampli de la paraula. No? O sigui, no tenia oposició mediàtica, tampoc tenia fins i tot oposició política, vull dir, el PSOE no feia oposició al model, no? Es criticava algunes coses, sí i tal, però tampoc feia crítica i tampoc hi havia una posició social molt gran més enllà dels col·lectius. Una mica el perfil de col·lectius que van posar a la Barcelona 92. No? I aquesta hegemonia, no? També pel context econòmic, que també en parlaré, però també suposo pel fet aquest de treure l'espineta de no van poder celebrar res al 92, el PP basa molt el seu control, diguem, la seva capacitat de no, irradiar poder, no? A l'època del poder valenciano, es va fer famosa aquesta frase, acollint qualsevol tipus d'esdeveniment que poguessin i si no se l'inventaven, no?
Durant aquests anys, quan es fa la Fórmula 1, es pisa el Papa, Alacant fa la Ciutat de les Llums, Marina d'Or, hi havia el projecte Castelló de la Ciutat de les Llengües, que no va fracassar. Jo hi havia un poble, que no recordo el nom, que fa la Ciutat de la Pilota. O sigui, qualsevol municipi, no?, es va extendre el model i qualsevol municipi havia de tenir el seu esdeveniment o la seva cosa central brutal, no? I en aquest sentit, diguem, en l'època la Copa Amèrica va passar una mica desapercebuda en el sentit que hi havia tants esdeveniments i tantes salvatjades que aquesta, bueno, tampoc era tan... no era la pitjor, diguem, no? En aquest sentit, doncs, la Fórmula 1 o la Vista del Papa sí que van tenir una oposició més estructurada i van haver més força, no? I la Copa Amèrica, doncs, va passar una mica desapercebuda també perquè la gent estava més ficada en altres coses i va ser una mica col·lateral d'altres lluites que explicaré. També el model econòmic de l'època del boom especulatiu, no tampoc no us vaig explicar res, la bombolla, que el País Valencià va ser especialment doncs, heavy, es destrueix tota la indústria que hi havia, l'agricultura doncs, fa desaparèixer i l'única, diguem, motor econòmic doncs, és la construcció i la i el turisme, no? I la gestió de turisme, de l'est de la prosperitat, no? Els païs, destrucció de l'horta de València, etc. I realment doncs, hi ha una majoria social que dona suport a aquest poder, no ens enganyem. Hi ha tot un consens molt fort, tant a nivell social com polític com mediàtic, no? I en aquest moment, doncs, és en el qual doncs, es convoca la convocatòria de la Copa Amèrica i a tothom, excepte doncs, a molt poca gent, li sembla malament. L'altre dia, quan un dia fa uns mesos, parlava amb un periodista del Mundo, que llavors en aquella època feia esports, i explicava que ell hi van, jo ni de vela, però el diari va decidir fer una secció de vela, tot anys abans de la Copa Amèrica, fer una secció de vela regular, perquè sapigués alguna de vela, perquè clar, una competició que ningú sap de què va, no? I el tio, pues, això va estar dos anys, escrivint de vela, naturalment, era important de dir-ho, la secció estava patrocinada per la Generalitat, o sigui que estava pagada amb diners públics, no era una informació d'interès general, sinó era una campanya propagandística disfressada de periodisme. I també el que la Copa Amèrica es dona en un context de socialització de la corrupció. No? Tot aquest model econòmic de la d'esdeveniments i de la construcció està associada a uns nivells de corrupció altíssims. Això després es descobriria després del que es descobriria. Després, diguem, la gent s'indignaria posteriori en el moment, doncs, diguem que... Bueno, no sabia, no volia saber. Jo la frase concreta jo crec que és aquesta, ningú li importava, perquè al final bueno, les coses no van bé, tothom tenia, tothom, no? Però tenia un sistema, diguem, de repartiment del benefici, una mica com la màfia, no? I llavors, no passa res, vull dir, i hi havia una certa ostentació d'aquesta, o sigui, la imatge aquesta famosa, és més famosa de la Fórmula 1, que explica molt bé que hi ha del primer, que és Camps i Rita, enfilada d'un Ferrari descapotable, no? Fent de la volta d'or al circuit de Fórmula 1, que realment és una imatge quasi pornogràfica, no? I en aquest moment, ella semblava, o sigui, semblava que era una bona idea aquesta imatge i realment tenia un resultat positiu. No va una idea de poder, de victòria, no? No semblava una cosa que diguis. O sigui que ara mateix un polític ningú s'atreviria a fer-se una foto en aquest sentit. I sobretot el tema de la corrupció, per exemple, es va descobrir que per exemple, només el contracte de neteja del camp de regates havia tingut un sobrecost d'un milió d'euros. Però bé, això s'ha descobert el 2016, ja ha passat 10 anys, ja ningú li importa, ja és un moment doncs, que la corrupció ja molesta, no? Perquè hi ha hagut la punxada de la bombolla, però al moment doncs, ningú va investigar, fins i tot, i aquest tema fins i tot tenia un poder d'atracció.
O sigui, el mateix periodista aquest, que m'explicava, que quan es fa la Copa Amèrica, el torneig de la Copa Amèrica, juguen al Mercat Central, el Mercat Central de València és un edifici modernista preciós, com la Duqueria, diguem aquí, seria la mateixa analogia, però és un mercat que funciona, van llogar al mercat durant dies, si vol dir que durant dies no van tancar, els periodistes no van obrir, i el servei ciutadà, els periodistes pagarien, no ho sé, però el servei social, no, que era un mercat, va tancar, per fer una festa dels convidats de la Copa Amèrica. O sigui, veieu el nivell, diguem, d'ostentació que això representa de fer aquest... No, aparteu-vos tots, que venim els rics, aquí, al lloc més bonic de València, a fer la nostra festa, òbviament privada, amb estrelles de Hollywood, etc. I el periodista que explicava que hi havia gent a la porta, no, per aplaudir els famosos i els polítics que entraven. Vull dir que no és que no hi hagués oposició, és que hi havia com una mica el tema aquest, no? Bueno, això, evidentment, a la Copa Amèrica s'aprofita per fer transformacions urbanístiques, com sempre en aquest cas. S'aprofita una mica, això recordo una mica, de la part de la Vila Olímpica o inclús de la part del Pont 2004 i una part, diguem, de la façana marítima que està desaprofitada, que evidentment té opcions especulatives enormes, no? Tot el que és la línia de la costa sempre té moltes, no? Són oportunitats perdudes sempre per als especuladors. És una zona que els barcs marítims reivindicaven, no? per fer equipaments, per utilitzar ells aquest espai del mar, evidentment doncs, no se'ls dona. Es privatitza tota aquesta part, es fa tota una part, diguem, d'un canal intern perquè les regates, els balers, no sé, la veritat, no sé, però poguessin fer retinaments dels balers, jo crec que València va fer tota una Vilanova, tot es va fer a València. Ara fer un canal intern i es va fer tot, el que diu la Marina, que és una zona que pues, una mica com l'anella olímpica, no? Com aquestes grans construccions que es fa per una cosa que dura molt, molt temps i després no saben què fer-ne. I de fet porten des de llavors discutint pues, si fem uns parcs de tecnològica, per res start-ups, no, farem un parador de congressos, i van canviant una mica, sí que és un espai, una mica estan instal·lat doncs, empreses de vela, tal, sí que pot llogar patinets i windsurf, però bueno, és un ús molt minoritari, o sigui, no justifica la inversió per res, i de fet una part de l'espai, ara mateix, el port va aprovar la seva venda, perquè han de pagar l'ampliació del port nord, i això és una altra cosa a València que està passant allà, i llavors doncs, hi ha la privatització definitiva. No? L'espai portuari, és públic, el port s'ho ven, ja podeu imaginar doncs, l'objectiu final, no? Pues, els pisos a primera línia de mar i pisos de consell. Llavors, però el que sí que es dona a la Copa Amèrica en un context que jo crec que sí que col·lateralment la gent ho va pillar, però no va servir com per fundar-se la Copa Amèrica, però sí que els sectors, diguem, jo crec que més lúcids, sobretot ecologistes i libertaris, també l'esquerra independentista, ho van vincular molt perquè en aquella època el Cabanyal, que és el barri de València, hi havia un projecte especulatiu molt salvatge. Hi havia una idea d'obrir una avinguda, no?, que havia d'acabar el barri destruint més de 600 cases, i remodelar el barri, fer fora la gent que hi vivia i construir pisos doncs, per gent que pogués pagar-se perquè si els pobres visquin un lloc amb una línia de mar tan bonic, tot té límits, no? I va ser un pla que va tenir molta resistència veïnal, molta, o sigui, un dels projectes de resistència veïnal més potents que hi ha hagut mai a València i de fet van guanyar, mai són 100%, però sí que van aconseguir parar l'avinguda i sí que van aconseguir salvar les seves cases. Vull dir que realment va ser bastant de victòria. El moviment veïnal del Cabanyal, el majoritari, diguem, no vincula el seu problema amb la Copa Amèrica. De fet, ells diuen, no, però si per fer la Copa Amèrica ja amplien una altra avinguda, per què no ampliar la nostra, no?
O sigui, intenten com el contrari, intentar com Amèrica com a argument perquè, per salvar les seves cases. I és sobretot el moviment llibertari el que troba un vincle, i de fet el vincle el fan, de fet la Rita Barberà, l'alcaldessa llavors, intenta vincular, o sigui, que el pressupost de la Copa Amèrica s'inclogui l'ampliació de l'avinguda, canvia la llei de patrimoni de valenciana perquè, clar, han de destruir un mal que és bé interès cultural, etc. Canvia la llei de patrimoni, però ho fent a Madrid. Vull dir, el pla és tan salvatge, perquè no tenia cap relació amb la Copa Amèrica, que el govern de Madrid el fa als peus i desvincula els dos plans, i en aquest sentit doncs, aconsegueixen salvar. També en l'època coincideix amb la destrucció de la Punta, que és una zona d'horta molt fèrtil que estava entre el barri de Natzaret i el port de València, perquè havien de fer una zona logística. Es va expropiar l'any 2000 per la via d'urgència, perquè la zona logística era imprescindible, perquè si no el port anava a col·lapsar, perquè el creixement del port era tal. Fa 25 anys això, la zona logística no s'ha construït, tampoc s'ha tornat el terreny als propietaris, però no per la idea d'urgència. I clar, tot i que no té una vinculació directa tampoc amb la Copa Amèrica, sí que tot va tindre el mateix pla, diguem, de reorganització del litoral. No? I llavors sí que el de la Punta i el del Cabanyal sí que tenen residències veïnals molt fortes, però poc, només una part d'aquest moviment ho vincula. No? La gent diu, mira, jo vull salvar la meva casa, vull salvar la meva horta, sí, com he dit que vale, em sembla molt bé, però bueno, no? que l'immediat doncs superava una mica el tema aquest. Després una mica el tema dels efectes econòmics, quan la Copa Amèrica, com tot aquest tipus d'aquests esdeveniments, és un mecanisme de transferència de diners públics a mans privades, no hi ha altra forma de justificar-ho. De la Copa Amèrica de València mai va haver, o sigui, anaven tan sobrats que mai va fer una promesa del cost. No? Només costarà, el típic que fan ara, no? Només costarà 30 milions, no? Mai va fer aquesta promesa. Mai s'ha sabut quant va costar. Se sap que només amb crèdits ICO de l'Estat van ser 370 milions, però això només és una part, diguem, del pressupost. És una part, diguem, que de fet al final l'Estat va haver de rescatar i va haver de perdonar aquest deute, perquè era impagable, o sigui, no es va recuperar mai. El que, de fet, l'Ajuntament va acabar de pagar els últims 6 milions del deute de la Copa Amèrica el 2022, i això té relació amb el fet perquè no van voler mai la del 2024. I sí que s'hi va fer la promesa aquesta de hi haurà 1.000 milions de retorn. Que a mi em fa gràcia els 1.000 milions de retorn perquè és com una xifra, no sé, sembla rodona o alguna cosa, perquè sempre és la mateixa, no? 1.000 milions, que de fet, ha passat quasi 15 anys, haguéssim pogut incloure actualitzar a la inflació o alguna cosa, no? I sobretot una més. Però mai es fa una auditoria d'aquest retorn s'ha fet. Va haver un estudi de la Universitat Politècnica de València, que va passar totalment desapercebuda, que ells sí que van fer un estudi, van fer una enquesta, de realment, si hi havia hagut aquest retorn econòmic de 1.000 milions, el retorn, diguem, o sigui, la conclusió curta, diguem, és que ni de conya, no hi ha un càlcul exacte de quin retorn és, però no 1.000 milions, ni molt menys la inversió inicial, o sigui, no va cobrir els costos, encara que fer-ho, i el retorn que va haver, a més, no va arribar a l'economia real. No? I va fer una sèrie d'enquestes per associacions de taxistes, els hostalers, el bar, les associacions que a més sempre són els que més posen sempre en primera línia a l'hora de defensar aquests esdeveniments, i deixen posar també, eh? I ells doncs, reconeixien que no havien tingut feina extra, que fins i tot hi havia restaurants o tal, que havien contractat gent extra per els tipus de feina que anava a tindre i que realment doncs, havia sigut una despesa perquè no havien notat cap collet de feina. No?
en canvi, el sí que s'havia notat més, no? El benefici d'això se l'havia endut sobretot constructores, que això és vinculat als béns públics, no als beneficis extres, no? Al final la constructora pues, si guanya tant si fa escoles o poliesportius als barris com si fa les rendes noves, vull dir que en aquest sentit és de públic per el gasto i punto. I les empreses de lloguer de cases, perquè això sí que és cert que s'havia notat, doncs, que la Copa Amèrica és un tipus d'instal·lació, un tipus de competició, que la gent ve anys abans a preparar la competició. Els equips s'instal·len aquí, venen tots de fora, llavors, pel que explicava abans, el tema d'espionatge, no contacta molt poques empreses locals, llavors porten tot l'equip, ve amb tot el material, tot el personal, tots els mecànics, les peces, el vaixell, ho volen tot de fora. Per una qüestió també, doncs això, no? Vinculada al tema de l'espionatge i del tipus de competició. Llavors, doncs, excepte el lloguer de locals o de pisos, poca cosa més deixa de la ciutat, perquè ho porten tot. Sobre el tema aquest dels deutes, també hi ha una cosa curiosa, que vinculat a la Copa Amèrica, el Port de València, que és una institució pública, i són diners públics, no ho oblidem, va comprar un iot, no sap molt bé per què, per fer les festes, vull dir, clar, és que la feina pública era aquesta, o sigui, no, és que aquesta gent necessita un iot per fer festes. Llavors, amb diners públics es compra un iot, que anys després va intentar vendre i no aconseguir, la subhasta quedava deserta, o sigui, el València té un iot, però de 4 milions d'euros, no ho va arribar. Ells volien vendre per 4 milions i no va aconseguir vendre, o sigui, la valoració del iot, òbviament, és més baixa. Però llavors va costar això. Com a exemple, diguem, de despesa pública absurda, amb benefici no adherits, però fins a nivells, doncs això, no? Que deia, pornogràfics. I l'altre exemple que a mi em fa molta gràcia és que a l'Indy, que és l'equip que va criar a València com a Amèrica, l'Indy és un... Clar, normalment, el que es fa és l'equip guanyador fa el seu país, que l'Indy és l'equip suís. Evidentment, no volien fer la Copa Amèrica Suïssa, per raons òbvies, i llavors doncs, va tirar a València. Quan se'n va de València, dona, més que guanya, o sigui, València fa dues vegades perquè l'Indy guanya la de València i no es torna a tirar a València, dona el seu catamarà a la ciutat com a agraïment per la comunitat. El que fa l'Indy en realitat és estalviar-se els costos de la... O sigui, no recollir el fem, o sigui, deixar les escombraries tirades. Perquè aquell catamarà ja no servia de res, endur-se-li a un post, doncs, regalar la ciutat era la forma de donar, o sigui, saps? O sigui, fins al punt que fins i tot la ciutat ha de pagar les escombraries que deixen perquè ni tan sols fan la feina d'anar al container, no? El que demanen doncs, va quedar de rotonda, evidentment són coses de fibra de vidre i tal, que cal un manteniment, sense cap manteniment s'ha anat agradant. En fi, un desastre d'aquests molt valencians, no? Molts d'aquests que després els intermedio van d'allà i van recordant de reaccions i tal. Però jo crec que explica molt bé. Sobre el tema de les oposicions, de l'oposició a la Copa Amèrica, doncs ja he explicat una mica això, no? Es creen una sèrie d'activitats en els moviments socials més anticapitalistes, sobretot el sector libertari, que a Cabanyal té un cert arrelament, no? I que fan bastanta feina, no? O sigui, fan d'oposició una mica... Té un discurs, per mi, més elaborat sobre el tema. Es crea a l'època una xarxa de col·lectius a l'Horta per oposar-se una mica també a tot el model València, no només la Copa Amèrica, sinó també doncs, la Fórmula 1, i és també l'època del referèndum de la Constitució Europea, no? I és un col·lectiu, una coordinadora vinculada sobretot a l'esquerra independentista, que també fa alguna sèrie d'activitats, també el món ecologista, també en el context doncs, de defensa de l'Horta, no? I contra el model especulatiu també doncs, té una sèrie de discurs de la Copa Amèrica, però tot és, en realitat, amb nivell d'incidència social molt baixa. No? Es fa infeccions, es va fer també una cursa de vaixells, no? Doncs, ionitzant una mica el que va ser, el que seria el que es deia tot els baders,
però realment, i realment a nivell mediàtic, doncs, també, un silenciament mediàtic salvatge, només doncs, els mitjans alternatius doncs, com Ràdio Praia o l'Avanç doncs, fan una cobertura d'aquestes activitats i realment doncs, no va tenir una capacitat d'incidir, no? Ja no d'evitar la Copa Amèrica, perquè, com s'ha explicat aquí, quan se sap que ja la Copa Amèrica ja està decidit, ja es farà, i ja és molt difícil, hi ha un examen públic previ que fos per les Olimpiades, però sí que es fa, però sí que queda, però això vinculat, quan es plata la bombolla immobiliària, ja tota la tema de la crisi, el País Valencià no és especialment greu, es vincula al tema de la corrupció, no? Afloren tots aquests casos de corrupció previs, afloren llavors, sí que hi ha una crítica en diferit a tota la campanya del gran desenvolupament. No? La gent comença a preguntar, tots els nostres diners on han anat a parar? Se n'ha apagat. València era la hòstia en vinagre, era, no? El poder valencià, tot això que sobte és un país de cartes, tot apareix, la gent passa molt malament, diguem, no? A nivell doncs, econòmic, d'atur, de precarietat, etc. I sí que hi ha un cert sentiment social de que, vale, bueno, allò doncs, va estar bé, deixem-ho estar, però no anem ara a caure en el tema d'això. L'esquerra doncs, arriba al govern, tant de l'Ajuntament com de la Generalitat, i en aquest context, el 2022, l'equip neozelandès de la Copa Amèrica pica a València per tornar a repetir. Bueno, si no ho van fer, estan contents, igual funciona. Clar, aquí hi ha una cosa curiosa, per què un equip neozelandès vol fer a València quan ell sigui del mar? I és que l'Ajuntament d'Auckland, que va fer l'anterior, els passa com els suïssos, que guanyen, fan a Auckland, guanyen i llavors volen repetir Auckland i l'Ajuntament d'Auckland diu que en any que han perdut 94 milions d'euros en la competició, que ells sí que han fet una autoritat posterior, que han perdut 94 milions d'euros, que molt bé, moltes gràcies, però que l'Ajuntament d'Auckland no pensa tornar a posar un euro o la moneda que tinguin allà en la convenció. I llavors piquen a València. I l'alcalde de València, d'aquella època, doncs, Joan Ribó, els diu una mica el mateix. Diu, clar, fan un lobby, no? Els hotelers, els taxistes, els constructors, els de TDA diuen que es pagaran una moneda per València, que és fantàstic, que com està les dues petes costarà molt barat, que ho xifren en 80 milions d'euros, el retorn serà de 1.000 milions, i l'alcalde de València diu que està totalment d'acord, està a favor, fer una carta a favor de la Copa Amèrica, ofereix tota la infraestructura que necessitin, gaires, policies, emergències, etc. Només posa una condició, que no hi haurà diners públics per la no? Si hi ha un retorn de 1.000 milions per només 80, no sé, és un negoci brutal. Les patronals poden posar aquests diners, no? Com posen les empreses, perquè total, això els retornarà. Però no, diu que no. No funciona així. 80 milions han de ser públics. No poden posar aquests. Hi ha inversors privats que arribaran, no els tenen encara al moment, però si l'Ajuntament posa 80 milions, la resta de diners segur que són privats, segur que arriben i tal, però que han de posar 80 milions. D'aquests 80, 30 milions, només són el cànon per fer la Copa Amèrica. Ja ho heu saltat, ho sabeu aquí, o sigui... Però clar, la Copa Amèrica és una mica com la Fórmula 1, que també va patir a València, d'aquest punt de... No hi ha una FIFA o un COI que té uns... És una màfia igual, però té un punt semipúblic, no? En el sentit que hi ha les federacions públiques... És una empresa privada directament. Llavors l'empresa cobra doncs com et cobra algú per posar el seu logo, no? Doncs et cobren per tenir el logo de la Copa. I aquests diners són diners que se't queden ells, punto. O sigui, no és una inversió de res, no és per... Ells això no és el seu benefici i ja està, no? I es dona una època, un moment, bastant hilarant, perquè, clar, es fa tot un lobby, una campanya de pressió logística bastant important, amb suport dels mitjans de comunicació valencians, i llavors presenta la candidatura a València, diuen que només té una setmana, que hi ha moltíssimes ciutats interessadíssimes en el tema, que
o en una setmana l'alcalde diu que sí o perdem aquesta oportunitat única, no? Sembla una mica allò del no? De compra-ho ja, no? Si tal, ve con rebaja, si no perdes l'oportunitat. L'alcalde diu que no, clar, es perd l'oportunitat única, quina mala sort, i al cap de 3 mesos torna a començar el joc. No, però mira, quina sort que hem tingut de que no hi ha... no hi ha cap altra ciutat que ho vol... però hi ha moltes ciutats que ho volen, és allà mai, s'ha de dir que sí. L'alcalde torna a dir que no, i al cap de 3 mesos torna a repetir-se altra cosa d'operació. Fira una mica de pena. A veure, coneixent un compromís que no és un partit massa antisistema, diguem, s'ha de reconèixer que van aguantar molt bé la pressió, perquè en altres coses doncs, no han fet, vull dir. Ells també fan els seus grans esdeveniments, diferents, més barats i més progres, diguem, no? La construcció, el Capital Mundial de l'Alimentació, però el model aquest de posar València al mapa, el model turístic, ells no tenen amb això. Llavors, realment la Copa Amèrica, realment, es tenen el rotó, i l'argument principal és aquest, dius, que encara estem aquest any, no? El 2022, el 2021, això és el 2021, diu l'any, encara ens queda pagar 6 milions d'euros, aquest any hem pagat 6 milions d'euros de deute de la Copa Amèrica, l'any que ve pagarem 6 milions més, deixem-nos acabar de pagar el deute abans d'endeutar-nos de nou una nova Copa Amèrica, és com molt ridícul. I en aquest sentit, al final, doncs, havia de ser, estava Cork, estava la ciutat saudita, estava... Bueno, diverses ciutats havien de ser les guanyadores de la Copa Amèrica i per sorpresa surt Barcelona. Això, per als valencians esquerres, va ser una punyalada darrera enorme per dos motius. Una, perquè tant faig a la Copa Amèrica quan Ada Colau, que és l'alcaldessa d'esquerres per excel·lència, ho accepta. I dos, clar, i estan els catalans portant-nos tot. Clar, tan, no? Tan dolent no seria quan els catalans ho han volgut i realment això doncs, jo sé que de tota forma no es pensa aquí retèvali, però realment per al valencià d'esquerres i clar, la dreta valenciana va tenir la campanya feta, o sigui, si hagués guanyat una gran irlandesa no sé què, a ningú l'hagués importat, però el de Barcelona. A més, la teoria de conspiració molt graciosa a València, però molt acceptada socialment, que com Joan Ribó és català, en realitat era un cavall de Troia que estava lluitant pels interessos catalans i per això va regalar la Copa Amèrica a Barcelona. I per això suposa l'ampliació del port de València, perquè en realitat està treballant en secret pels interessos catalans. I bueno, doncs fins aquí la meva explicació. Sí, guapa, ens ho ha explicat tot amb pèls i senyals, eh? Ha estat fantàstic. Bé, jo parlaré una miqueta del que volia dir la Pepa, seré molt breu, d'acord? També esmentaré alguna citació literal, perquè no ens la podíem perdre. I bé, la Pepa, pels qui no la conegueu, ha estat una activista de cap a peus aquí al barri, pel barri i per la ciutat. I la Pepa ens volia parlar sobre les diferents lluites en les que ella ha estat present i ha col·laborat al costat de grans dones lluitadores com Emília Llorca, la Lourdes, les dones del davantat del carrer Pescadors, amb l'Associació de Veïns de l'Hòstia i els veïns i les veïnes que tard o d'hora ens hem sumat a les reivindicacions. La Pepa volia fer un recorregut històric de les lluites i la Barceloneta, com ja sabeu, no ha tingut fàcil mai. Volia fer esment al pla urbanístic, al pla dels ascensors o a l'Hotel Vela, i remarca i destaca la vinculació del Port de Barcelona en aquests projectes. Per tant, és com una confabulació del port contra les veïnes. I recordo que el port és un ens governamental, bueno, és propietat de l'Estat, i per tant és públic. No podien faltar tampoc les lluites com la del Port Vell, la qual van presentar un contenciós administratiu, i tampoc es poden oblidar les oposicions clares cap a l'Ermitage i el moviment de la Barceloneta diu prou en contra dels pisos turístics.
exemplifica més que en el pla dels ascensors, que s'anaven a quedar milers de famílies al carrer, va haver-hi un poder fàctic darrere molt poderós. Els partits, com el Partit Socialista i el Port, on hi havia doncs, clares represàlies en contra d'aquell que s'hi oposés. Hi havia gent o veïns que no participaven en les accions opositores per compromís de feina i per possibles recriminacions, o sigui que regnava de por. I literalment el que diu la Pepa és que la Barceloneta ha tingut un veí molt dolent. Ha sigut un veí que ha ajudat a destrossar el barri, la ciutat i Ciutat Vella. Des de les Olimpíades hem estat sentenciats. I els partits polítics, al capdavant, com Convergència i Unió i els seus succedanis, el Partit Socialista, amb projectes organitzats, han destruït el teixit social de la zona i dels barris. A la Pepa li sap molt de greu no haver pogut venir. I jo, personalment, voldria fer una valoració. I és que el llegat que deixen persones com ella és ben ric. És aprenentatge en molts sentits, des de com planejar les accions i com executar-les, com dissenyar pancartes, pintar-les amb tinta i cotó, crear debat, defensar les veïnes, empatitzar, però sobretot resistir. I si elles no haguessin estat al capdavant d'aquestes lluites, nosaltres ara tampoc hi seríem. Així que un aplaudiment per la Pepa i per la Pepa. Aquí darrere hi ha projectades unes fotos que hem recuperat la Pepa Mamliat i també de la Barceloneta Rebel, on hi ha vídeos i bueno, doncs un llegat gràfic molt contundent. Bé, ara donarem pas a companys d'altres lluites i plataformes. Una futura activista. A companys d'altres lluites i plataformes en defensa del territori i contra els macroprojectes. Tindrem la intervenció de la plataforma Stop a Jocs Olímpics del Pirineu a través d'un vídeo del Bernat Lavaquiol, que no ha pogut venir. Per part de l'aeroport tindrem a l'Ariadna i en Joan Maria i en Joan Manel. Tindrem la intervenció d'en Carlos i en Pedro de la plataforma per l'entesa del Parc Litoral, de les 13 Manelles, i la intervenció de la Magda per la plataforma de la Nou Copa Amèrica Vinaranova i la Retro. Així que ara ens faran unes petites intervencions cadascú i endavant. Bé, primer us passem el vídeo d'en Bernat Lavaquiol. Gràcies per convidar-nos a participar en aquesta jornada. Fa molta il·lusió, la veritat, veure que la gent s'organitza per lluitar per un món millor. Des de l'organització de la jornada ens demanen dues qüestions. Com es pot aprofitar la victòria d'aturar els Jocs Olímpics per la resta de lluites de defensa del territori del país i, d'altra banda, com afecta la qüestió climàtica amb les lluites que estem desenvolupant. Pel que fa a la victòria, doncs, al final és una petita victòria que hem aconseguit. La podem aprofitar, per una banda, celebrant la victòria, ens pugi la moral amb l'alegria d'haver aconseguit una petita victòria, però al final no deixa de ser això, una petita victòria. Què més podem fer? Doncs mirar, que mireu com ens hem organitzat nosaltres, quin tipus de tasques hem fet, i aleshores que analitzeu quines podeu aprofitar i quines no. Nosaltres vam decidir començar amb la lluita contra els Jocs Olímpics, sabent que l'objectiu no era que caiguessin els Jocs Olímpics. Al final ens era una mica igual si caien o no, perquè el model de monocultiu turístic que estem denunciant ja el tenim ara, el 2024, sense haver-se celebrat aquests Jocs. Nosaltres vam aprofitar aquesta excusa que sabíem que seria mediàtica per organitzar la lluita. Però organitzar la lluita que ens ha permès, per una banda, formar-nos i entendre com funciona el sistema capitalista al Pirineu,
D'altra banda, ens ha permès crear organització, tenir assemblees comarcals treballant de manera coordinada per uns mateixos objectius. I d'altra banda, ens ha permès poder sortir molt als mitjans de comunicació, poder fer moltes xerrades, poder fer molta difusió de les nostres idees, diguem molt ràpid, no volem els Jocs Olímpics i a partir d'aquí poder ficar sobre la taula quin tipus de model productiu volem per Pirineu, quin tipus de societat volem. I aleshores, al final, el que hem combinat és això, augmentar l'hegemonia del discurs anticapitalista i, d'altra banda, organitzar la població. Pel que fa a la qüestió climàtica, això ho heu de veure vosaltres. Per exemple, nosaltres hem analitzat que a la gent del Pirineu les principals preocupacions no són al voltant del clima, sinó que són al voltant de l'ajuda rural, de les feines precàries, del preu de l'habitatge, i aleshores nosaltres hem centrat molt el discurs en aquestes qüestions més materials que afecten a la societat al mateix moment que ho hem lligat amb la qüestió climàtica pel disparat que suposa, per exemple, doncs fer neu artificial amb temperatures molt altes, fer neu artificial que gasta molta aigua quan estem en períodes de sequera molt elevats en què la pagesia no pot regar. Aleshores, nosaltres el que hem buscat sempre és que no hi ha dos sistemes diferenciats, un sistema climàtic i un econòmic, sinó que estan totalment interrelacionats, que clima i economia van de la mà. I això és el que hem intentat desenvolupar, tenint sempre un punt de partida d'una matriu anticapitalista. Bé, moltes gràcies i molta sort i encerts amb la lluita. Seguim amb aquesta fita zero de gent que ha volgut, de col·lectius que han volgut acompanyar-nos. Passem la paraula al Romanet de Zero Port. Bon dia, moltes gràcies per convidar-nos també. I bé, una mica subscrivint tot el que s'ha comentat des dels Top Jocs Olímpics i us encoratgem a continuar amb la lluita, que des de Zero Port intentem fer-ne el màxim d'altaveu possible. I han sortit aquí qüestions de la invisibilitat als mitjans, no? Bé, aquí nosaltres una de les qüestions inicials que vam decidir va ser que no volíem tenir grans infraestructures de comunicació ni grans plataformes, sinó que amb unes poques eines havíem de ser relativament capaços d'aconseguir una certa incidència, no? I llavors ens vam dotar de poques eines, una web, un Twitter i un Telegram, i amb això hem anat fent, són eines de comunicació simples i àgils, que si se selecciona el missatge precís i concret, doncs acaba tenint una certa repercussió. Per tant, una possible recomanació seria doncs, que a vegades les estructures petites i simples doncs, també poden fer molta feina. No? I en aquest sentit, per tenir també repercussió més enllà dels mitjans de comunicació amplis, que potser a vegades els sobrevalorem, és també tenir aliances amb els altres mitjans més petits i afins, no? Que permeten permeabilitzar més el discurs. Per tant, tenir contactes doncs, en la directa, amb el Crític, amb Catalunya Plural, Catalunya Metropolitana, etc. Això ens permet ser molt més permeables i també escriure articles del tipus 10 raons. 10 raons per dir-ho. Són eines que també permeten doncs, estendre el discurs. Després, estar atents a l'agenda política i de la patronal per pensar el seu discurs. Això vol dir, doncs, efectivament, intentar saber quan fan determinats actes o reunions i reaccionar al moment. Això a vegades implica certa capacitat d'improvisació, que sempre és bona, però si es pot planificar amb una certa antelació, millor que millor. No? En aquest sentit estem parlant de com van fer l'acte de foment a ESADE. Inicialment el 2021, al juny, ells volien posar sobre la taula les bondats de l'aeroport. Allà vam reaccionar in situ davant d'ESADE per contrarrestar el seu discurs i clar, això va eclipsar, no? Perquè vam sortir en el mateix moment als mateixos mitjans.
i finalment crear nous marcs discursius una mica en la línia del que comentava el Bernat. Per exemple, a l'aeroport sempre es parlava Ricarda sí, Ricarda no. Nosaltres sempre amb el tema del model productiu, model econòmic, anar-hi una mica més enllà. També coses que estan oblidades i que mai es comenten, el tema dels aqüífers al Delta del Llobregat, molt importants. O en el tema dels creuers, doncs també posar sobre la taula model laboral, banderes de conveniència, etc. No? Aquí cal anar en compte, no? Perquè ells sempre volen simplificar el discurs, no? I les seves idees, que són molt simples, perquè la gent les capti ràpidament. En canvi, nosaltres, el nostre discurs pot ser més elaborat, però també hem d'anar molt en compte a l'hora de posar massa idees sobre la taula, no? Però creiem que aquestes eines combinades poden ser molt útils de cara a estendre el discurs i tenir més repercussió. Sí. Perdó. Després, també moltes gràcies per convidar-nos. També per puntualitzar, nosaltres des de l'aeroport, ja gairebé des del primer moment vam veure que era molt important el tema del suport mutu i la coordinació de les lluites en defensa del territori. Ja des del naixement, l'aeroport va néixer com una plataforma, amb ara són unes 150 entitats, una cosa així, però hi havia forces d'elles vinculades al territori, bàsicament del baix. Llavors, això ens va fer ja anar pensant que aquesta coordinació era molt important perquè si no, no funcionava. A partir d'aquí, nosaltres hem fomentat tot això i l'any passat vam organitzar conjuntament amb altres entitats les primeres jornades en defensa del territori, que les vam fer a Gelida, i és com una primera llavor per començar-nos a coordinar, plantejar estratègies conjuntes i també fer del treu de lluites. I estem parlant de que, bueno, la nostra idea és de fer-ho de tots els països catalans, com una coordinació de totes les lluites que hi ha. Però també des del punt de vista de les nostres lluites també pensem que és molt important la coordinació. I per exemple, en el tema dels creuers, que era un punt a part, perquè nosaltres toquem port i aeroport i és un punt concret del port, aquí sí que també hem fet una campanya que ens hem coordinat amb altres moviments, que és Stop Creuers Catalunya, i ens hem coordinat també amb Tarragona i amb altres entitats ecologistes, i aquesta és específica només per lluitar amb el tema dels creuers, que per cert, per acabar d'adobar tota la pila de turistes que vindran durant el 2024, el 2024 s'inaugurarà una nova terminal, la F de creuers, que hem calculat que implicarà com mig milió més de turistes a sumar amb els que vindran a la Copa Amèrica, és a dir que... I després, amb el tema de creuers també, li hem donat també molta importància a fer una xarxa europea de ciutats que estan en les mateixes circumstàncies que nosaltres. I ja hem fet algunes trobades, i hi ha Venècia, hi va Marsella, hi va València, hi va Palma, i ho estem ampliant i intentant doncs, potenciar-ho al màxim. Gràcies. A continuació tenim els companys de l'Entesa per un Parc al Litoral del Besòs, el Pedro i el Carlos. Bueno, abans de tot, moltes gràcies també per haver-nos convidat, perquè com ja s'ha dit, aquest tipus de lluita no té precisament els mitjans de comunicació fent cua davant de la porta per donar-nos un espai. Us explicaré una mica l'Entesa per un Gran Parc Litoral del Besòs. És una coordinadora que està formada per una trentena d'entitats del Baix Besòs, de tipus veïnal, ambiental, cultural, social, patrimonial, i que rep el suport d'unes altres tantes entitats i més de 400 persones. El litoral de la desembocadura del Besòs, a la part nord, on estava la famosa central de les Tres Ximeneies, que és visible per tothom, es troba en perill, donat que la Generalitat de Catalunya ha aprovat el ja anomenat Pla Urbanístic de les Tres Ximeneies. Aquest pla afecta directament a un solar de 32 hectàrees a tocar del mar, i indirectament a unes 100 hectàrees més. Aquesta zona del pla urbanístic és la més gran que resta sense edificar de la costa de l'àrea metropolitana. Per tant, en dir, què podem posar en aquesta zona? Molt de ciment. Quin és el pla? El pla és la construcció d'un macrobarri que estarà format per uns 1.800 nous habitatges distribuïts en 30 edificis.
i, a més, 20.000 metres quadrats d'hotels. Tot això en una zona que el propi pla qualifica d'inundable. No només pel riu Besòs, sinó també pel propi mar, degut a les tempestes i degut al canvi climàtic. Perquè us feu una idea, la línia R1, la Generalitat, proposa traslladar-la per al risc d'inundabilitat. Doncs bé, aquest solar està situat entre la línia R1 i la costa. Bé, a més, està construït, els edificis es construirien sobre un sòl contaminat. Això és un pelotàs urbanístic de manual que està fent en profit dels propietaris dels terrenys, que és gent modesta, Endesa, Metrocesa, que és una immobiliària del Banc de Sabadell, del Banc de Santander i del BBVA, i també l'àrea metropolitana de Barcelona, que pot ser pública, però diu que també vol la seva part. Aquí ve l'altra xifra que està garantida per al pla urbanístic, que són les plusvàlues que obtindran aquests propietaris, un mínim de 100 milions. I per garantir-les estan disposats a tot. Tant és així que la Generalitat, que podia haver adquirit els terrenys industrials, perquè eren terrenys industrials, a preu de terreny industrial, per uns 40 milions, s'hi va negar. I ara, que els ha requalificat com terrenys urbans, està disposada a pagar 40, no sé, 43 o 45 milions per una part d'aquells mateixos terrenys. Doncs bé, davant d'això, l'Entesa el que reclamem és la renaturalització d'aquest espai que ha estat castigat i contaminat per 100 anys, perquè aquí estaven ubicades indústries químiques altament contaminants, a més d'indústries elèctriques. Està amenaçat pel canvi climàtic i el que reclamem és la construcció d'un gran parc que serveixi d'un pulmó verd al barcelonès i que ajudi a acabar amb la densificació del territori, perquè aquell territori és un dels més dens de tota Europa. Nosaltres hem intentat aturar el pla urbanístic per tots els mitjans que hem tingut a l'abast. Hem participat als processos participatius, hem comparegut al Parlament, als ajuntaments, hem presentat al·legacions, etc. Tot això no ha servit de res, perquè és que aquest era un final que estava escrit des del minut zero i tota la resta era comèdia. O sigui que davant d'això, i esgotades les vies polítiques, per dir-ho d'alguna manera, hem passat a les judicials i hem presentat un contenciós administratiu davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya demanant que s'anul·li aquest pla urbanístic. El contenciós ha estat admès a tràmit. En paral·lel hem engegat una campanya de micromecenatge perquè, evidentment, davant tenim uns adversaris molt poderosos, en molts de calés i nosaltres tenim les butxaques buides. O sigui que hem fet una campanya de micromecenatge, la vam terminar per a menys de 2 mesos, hem reeixit amb èxit, o sigui que per aquest cantó continuarem la lluita. Ara bé, els efectes de la construcció d'aquest barri, que és un barri destinat a personal amb un alt poder adquisitiu, i això ja ho han dit els polítics, d'una manera civilina, dient uns que s'ha d'apujar el producte interior brut per càpita de la zona. O sigui, ja no es diu allò de dignificar els barris, ara ho diuen d'una manera més tècnica, i altres dient directament que allí cal gent que tingui calés, que tingui poder adquisitiu, que és que la gent pobra dona molts problemes. Doncs bé, abans de que s'hagi començat a posar ni tan sols un maó del nou projecte, sobre la part ja construïda del barri, un barri que té uns 100 anys i té un origen obrer, ja s'ha desfermat una especulació brutal, una gentrificació que està fent expulsant a tota la població que no és propietària del barri. Els lloguers han desaparegut o s'han
convertit en inabastables i s'està substituint els habitatges residencials per habitatges turístics. Perquè us feu una idea, en un any el nombre de llicències per habitatges turístics ha crescut un 39%. S'han, en un, no sé si són dos dècades, s'han construït, ja és el tercer macroprojecte que es construeix. En canvi, el municipi no fa sinó perdre població any rere any. Què passa? Doncs bé, després de tot el que us he explicat, suposo que estareu com si us acabés de contar la de Fast and the Furious 9, després d'haver vist totes les altres pel·lícules, direu, ostres, aquesta pel·lícula ja l'he vist. I és que totes les pel·lícules són idèntiques, poden tenir títols diferents, però totes tenen el mateix guió. D'acord? El monstre pot tenir mil cares, però té un únic nom, que és el de la depredació del litoral i del territori per a un urbanisme especulatiu. Davant d'això, nosaltres el que volem també és aplegar les nostres forces amb totes les demés, perquè el que volem és una altra manera de viure, un altre territori, un territori on la gent pugui viure, i no un territori on hagi de marxar perquè el fan fora, perquè és una persona socialment vulnerable. Moltes gràcies. A continuació tenim aquí la Marta, la companya de Noa a la Copa Amèrica Vilanova, que ens explicarà una mica com ha estat la seva experiència amb aquest avançament de la Copa Amèrica. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies per haver-nos convidat avui aquí i també recordar que quan al setembre es va iniciar la plataforma Noa a la Copa Amèrica a Vilanova i la Geltrú i el Garraf, doncs gent de Noa a la Copa Amèrica a Barcelona vau venir a recolzar. Bé, Vilanova va acollir una regata preliminar del 14 al 17 de setembre, per suposat sense preguntar ni consultar a cap de les veïnes ni fer cap tipus de debat públic sobre si la ciutat i la gent que hi vivim volíem un esdeveniment com aquest. Val? Llavors, un cop es va saber això, que això va ser sota el govern d'Esquerra Republicana, que va ser sobre l'abril del 2023, que es va comprometre, sobre el mes de juny, juliol, es va constituir una plataforma a Vilanova, no a la Copa Amèrica, a Vilanova i al Garraf, no? I el nucli impulsor van ser les entitats Sindicat de Llogateres del Garraf, Arran Vilanova, l'Associació de Protecció del Medi Ambient del Garraf, Cos Penedès del Garraf, Endavant Garraf, CUP Vilanova i la Geltrú, l'Associació de Dones La Frontisa i el grup excursionista La Foixarda. A partir d'aquí, moltes altres entitats de la comarca s'hi van adherir fins a arribar a ser 56 entitats que es van adherir, i a títol individual van haver-hi pràcticament 600 persones, concretament 593 persones, doncs, que també es van adherir a la campanya. Tot això va ser en un parell de mesos, perquè el que us dic, això es va mobilitzar com a finals de juny, i tenint en present que estàvem al que ja hi havia l'estiu, no? I bé, llavors, bueno, què vam fer, no? Es va comentar a totes les entitats que s'havien adherit, doncs, que havien de fer una participació mínima obligatòria, econòmica, les entitats més petites de 5 euros i les entitats més grans de 10 euros, bé, doncs, per tenir un mínim de diner, doncs, per fer enganxines, per encartellar, no? Per poder fer algun tipus de visibilització pública, ja que, com dèieu, tampoc els mitjans de comunicació no és el que ens donen espai ni ens permeten fer difusió. Es va intentar concentrar poques accions i determinades, doncs, perquè també som conscients de la força que tenim al territori, no? El que sí que va anar bé és perquè entitats amb àmbits d'intervenció o de sensibilització diferents però complementaris, doncs, treballéssim de forma conjunta, val? Llavors, les accions que es van fer. Primer de tot es va presentar la plataforma, es va fer una lectura de document on es posava el perquè de no a la Copa Amèrica, val? I llavors aquí es van convidar mitjans de comunicació, val? Segonament es va crear un perfil de Twitter, no? Doncs també es va començar a fer brega, no? I a difondre i a ser bastant insistents i persistents, no?
Llavors també va sortir una iniciativa que va estar bastant bé, que clar, com tot demanaven voluntaris i voluntàries, no?, a treballar gratis per aquest esdeveniment de rics. Llavors què va passar? Doncs que hi va haver-hi bastantes ciutadans i ciutadanes de Vilanova i de Sitges i alguna altra localitat de la comarca també, perquè són petitets, no són gaires municipis, doncs que bé, es van apuntar com a voluntaris i voluntàries amb l'objectiu de hackejar aquesta crida, que llavors no van respondre. Segon, es va fer per les diferents entitats que vam col·laborar, es va fer encartellada i es va fer enganxines per diferents llocs del municipi i també algunes altres poblacions de la comarca com Cubelles, Sitges. El dia 14 de setembre, que era el dia que es feia la inauguració, no?, a Bombo i Plateret, tots van fer una concentració en l'espai físic, no?, com una acció de rebuig, que va venir bastanta gent, i van fer una lectura sintetitzada del manifest, i bé, com era d'esperar, no ens van deixar accedir a la zona doncs, on estava tot blindat, no?, perquè era el passeig marítim i tot aquest rotllo, i bueno, va haver-hi unes càrregues també dels Mossos. Val? El dia 16 de setembre, l'associació Custòdia Platges Garraf, que és una entitat del Garraf que, si recordo bé, cada tercer dissabte de cada mes doncs fa una neteja al litoral, val? Doncs vam aprofitar i vam fer una acció col·lectiva de netejar. Una mica també doncs, per visibilitzar això, no? Que també hi havia ciutadania organitzada i compromesa que anem a netejar el que altres embruten. No? Què va passar? Doncs que els Mossos van avortar l'acció que es fa cada mes, van avortar l'acció i van impedir doncs, això que es pogués acabar de fer i van obligar a les persones que hi van anar doncs, a deixar les deixalles en una zona concreta de la platja. Dies posteriors, aquesta entitat, val?, rep una denúncia per part de la Unitat Regional de Medi Ambient dels Mossos com que havien fet un abocament intencionat de deixalles. Val? Bé, això es va fer bastanta difusió a les xarxes, no? I llavors, clar, l'alcaldia de Vilanova va fer una trucada en aquesta associació, es va reunir amb aquesta associació i els va dir això, que era obligatori obrir un expedient, no? Perquè, per com havia anat la cosa que tampoc no entenem, no? Però que vaja, que quan s'obrís l'expedient, si l'associació presentava una al·legació, automàticament es tancaria i no arribaria enlloc més. I així va ser, val? I per l'últim, el ple d'octubre, la CUP, Vilanova i la Geltrú va presentar una moció que va ser rebutjada. Val? Llavors, mitjans de comunicació vam tenir presència a l'Agència Catalana de Notícies, a Catalunya Ràdio, Canal Blau, mitjà local, a Ràdio Barberà i també a premsa escrita comarcal. En el seu moment, l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, que estava governat per Esquerra Republicana amb Junts, va dir que això costaria zero diners a l'erari públic. Finalment, després de demanar-ho diverses vegades, sobre el mes de novembre, que ara ja el que governa són els socialistes, doncs la despesa que hem suportat els ciutadans i ciutadanes de Vilanova ha sigut de 126.592,16 euros per aquesta pantomima que es va fer del 14 al 17 de setembre. Val? D'altra banda, va sortir a la premsa que el gremi de restauració estava queixós doncs, perquè no havien tret els beneficis del que s'havia promès, de tot el que reportaria, del turisme i dels visitants i tot. I llavors, bé, també ho dius, sabem que l'Ajuntament i algun altre partit polític es va reunir amb aquesta gent del gremi, però no sabem exactament de què van parlar, però sí que es va fer públic que hi hauria una reunió. Llavors també dius que el temps ens va ajudar perquè un dia es va haver de suspendre les regates per al vent, i això també va anar bé. Val? Una cosa també molt, molt, molt forta és que a Vilanova encara hi ha un sector pesquer considerable. Dos dies se'ls va prohibir sortir a treballar, val? Perquè es va prioritzar doncs, aquesta gent que sortien amb els barcos. Clar, automàticament aquest sector va demanar que es compensés i imaginem que d'aquests 126.000 euros que ens han dit que hi ha una quantitat de despeses indirectes, que ara us diré a veure quin import era despeses indirectes, 22.549 euros despeses indirectes, no sabem si és per compensar el greuge de la gent que es dedica a la pesca que no va poder sortir a pescar. D'altra banda, doncs, també, com no, es va reforçar el servei de viatgers de Rodalia Renfe, només per aquells dies, els altres dies ja ens fotem, no?
I bé, en principi és tot això el que vam fer. Honestament, no sé si vam tenir la difusió o l'oposició o la manifestació ciutadana que volíem, no? Perquè, doncs, en general, no semblava que la gent estigués gaire pel tema, val? Sí que després, algunes vegades, quan hi ha un cop a pilota passada i van començar a saber tot el diner, no?, que s'ha invertit en això, doncs sí que s'ha anat escoltant alguna veu crítica, però vaja, tampoc no ha tingut molta incidència ni molta visibilització ciutadana. Fins aquí.